de Granollers. Allà hi tenim l'Elisabet, que els acompanya el primer dia. Bona tarda. Bona tarda, Helena. Som a l'Hospital de Granollers. És l'hospital de referència del Vallès Oriental. És un hospital universitari i, per tant, fa més de 30 anys que es dediquen a la formació d'especialistes. En aquest hospital, aquest matí, han rebut a diferents residents que comencen la seva especialitat. I entre els residents els hem preguntat, i també en els formadors i tutors, els hem preguntat quines són les especialitats que més triomfen, que més els ha agradat, que més trien els metges, els futurs metges, per fer la seva residència. Entre elles, ens han dit que cirurgia i dermatologia són les que tenen més èxit. Avui tenim amb nosaltres a una de les residents que ha començat el seu primer dia. Bona tarda, Júlia. Hola, bona tarda. Com ha estat aquest primer dia? Has fet 6 anys de carrera i ara 5 d'especialització. Sí, ara començo una etapa de 5 anys d'especialització en cirurgia general i avui ha anat molt bé. Era el primer dia, hem vingut aquí, hem conegut els companys de residència, el servei, ens han ensenyat com és l'hospital i molt bé, la veritat és que ha anat molt bé. Venia nerviosa, però estic molt contenta. I Júlia, com és que tu vas triar aquesta especialitat de cirurgia, que és la que més agrada o la que s'acaba abans? A mi sempre m'ha agradat molt el món del quiròfan des de que vaig començar medicina. A les pràctiques m'agrada molt el quiròfan i a casa meva els meus pares són sanitaris. La meva mare treballa, és infermera de quiròfan i suposo que en part també ha influït, però això, la cirurgia general m'agrada molt, és molt completa i tot i que adoptava amb gine, estic molt contenta amb la meva decisió. I ara no ho sé, queden molts anys, però tens clar què faràs en endavant quan acabis aquests anys de residència? No ho tinc gaire clar, vull veure també com van aquests 5 anys i què és el que m'agrada més, però tinc intenció de quedar-me aquí a Catalunya a ser metge aquí i a veure com va. Doncs moltes gràcies, Júlia, i moltíssima sort. I si cirurgia era una de les especialitats més demanades, a l'altra cara hi trobem les menys sol·licitades, i entre elles hi ha medicina de família o geriatria. Clara, bona tarda. Bona tarda. Com ha anat aquest primer dia de geriatria? Doncs ha anat molt bé, la veritat. Hem fet una mica uns cursos introductoris i això, hem conegut l'hospital, hem conegut altres residents que també seran els nostres companys i molt bé. I com és que s'ha escollit aquesta especialitat de geriatria? Doncs perquè, des del meu punt de vista, és molt maca, és una especialitat que toca moltes branques. Sí que és veritat que centra molt en un col·lectiu d'edat, però és com la gran desconeguda perquè no té gaire ressò i jo vaig tenir la sort de la carrera, fer-la com a assignatura com a tal i em va agradar moltíssim. I no sé si t'ho han explicat avui, si han tingut temps en aquest primer dia, però saps com serà un dia a dia en aquesta especialitat? Doncs m'imagino que arribarem a l'hospital, farem la sessió clínica i passarem visita per planta i després suposo que ens tocarà anar a les rotacions del servei que ens toqui. I una pregunta que no pot faltar, us han fet la típica novetada de primer de resident? De moment encara no. Suposo que arribarà amb les primeres setmanes o amb la primera guàrdia i a veure, esperem que no siguin molt durs. Doncs moltes gràcies, Clara, espero que no te la facin. I com dèiem, Helena, avui comencen, però tenen un llarg camí i molts aprenentatges per endavant per arribar a ser metges i metgesses especialistes. Moltes gràcies, Elisabet. Com estaves explicant, efectivament, hi ha una especialitat que és la de metge de família, que juntament amb la de geriatria és la que menys demanda té. Avui justament